Les negociacions entre la policia local i l'Ajuntament de Cardedeu van començar al juny i ara estan en punt mort, sense arribar a cap acord. És per aquest motiu que els membres de la policia van ser presents al ple municipal sense arribar a intervenir-hi. Un decret d'alcaldia va obligar a treballar durant els dies de festa major aquells qui no tenien assignat un servei ordinari quan una part de la plantilla ja havia informat prèviament per escrit que no volien realitzar hores extres fora de la jornada. Vam començar aquestes negociacions i avui per avui estan en punt mort. I no n'hi ha cap, entenem, n'hi ha molt bones paraules, però no n'hi ha cap, cap fet que ens doni a pensar de que arribarem a bon port amb aquestes negociacions. Llavors hem decidit de vindre aquí per mostrar el nostre malestar amb l'equip de govern per tot aquest tema. A més, els membres de la policia també reclamen una millora salarial per arribar a estar en les mateixes condicions que altres municipis propers. Pere Freixas, regidor de Seguretat i Governació, va puntualitzar que la petició de la policia local comportaria una despesa de 85.000 euros addicionals cada any, una despesa que diuen no poder assumir.